Aquesta és la que tenies a casa? Molt semblant, sí, fa una olor molt similar. És que jo me les quedaria totes. Jo li vaig comprar aquesta a l'Aurora. A l'Aurora. Aurora! Què tal? Com estàs? Benvinguda! Moltes gràcies. Ja l'havíem vist a la Fira de la Calbassa de Calaf, que de fet va ser on et vam comprar les espelmes, la Gisela 3. Sí, jo no vaig poder estar perquè és que són totes maques, decoratives, fan un olor espectacular, són ecològiques, bueno, tenen tot. Ja t'ha venut bé. Sí, sí. Bueno, és veritat, jo les tinc a casa i les faig servir molt i m'encanten. Mima Natura, com es diu aquest projecte de l'Aurora Igualadina i de la seva filla, sí. No? Que com va néixer això de fer espelmes amb formes, amb olors? Pues això va començar en una època complicada, diguem-ho així. Com a teràpia, una mica? Sí, ah, sí. Molt sí. Bé. I, molt bé. I llavors, pues, durant aquesta època, doncs, entre ella i jo, pues, buscàvem coses per poder distreure'ns, no pensar en coses, i va sorgir això. Però clar, és una feina molt laboriosa. Mm. En quin moment et ve el cap fer espelmes que dins hi hagi tan un maques pastís com això de mores, no? Doncs bueno, va sorgir això una miqueta, no? El distreure's, buscar informació... De coses que es poguessin fer a casa, sí, potser, no? També ens agrada molt la reposteria i llavors pues, també d'aquí surt una miqueta, no? Allò pensant una miqueta, els postres, a l'hora de fer pastissos... Pues, com ens agrada molt la reposteria, pues, d'aquí més o menys anàvem traient una miqueta les idees, no? I és això, van començar així coses pues, per buscar informació... perquè és molt laboriós i s'ha d'estar molt pendent de tant com de les temperatures, els materials, buscar bons materials, que siguin bons, els proveïdors adients, clar, i anar provant, no? Això és anar provant, no queda bé a la primera, ni a la segona, ni a la tercera, vull dir, és anar provant molt, no? I és això, doncs, buscant idees, buscant mollos que t'agraden, que no t'agraden, i... Sou autodidactes, perquè sí. M'expliques, clar, aprendre sí, això sí. D'una manera autodidacta, sí. El que tu dius no ha de ser fàcil. No, no, és temps. És molt, temps, sí, temps. Sí, sí, buscar molt, és buscar molta informació. Que també és part del procés. Clar, sí, no, sí, clar. Clar, abans de començar a fer-ho, primer t'has d'informar molt, sí, informar molt, buscar proveïdors, que sigui de qualitat, perquè no tot serveix, vull dir, han de ser tant les essències, han de ser especials per espelmes, perquè no deixin anar tòxics, les ceres, clar, per fer els mollos és un altre tipus de cera, tant, és de soja, però el tema de la fusió és diferent, perquè tinguin més consistència, perquè es puguin desmullar bé... I la cera dels goigs doncs és especial per cera que llavors és de baix punt de fusió i els dels mollos és al punt de fusió. Perquè és a dir, el material és cera. Cera de soja. No? Sí, és sí. A dir, les taronges, mandarines, no? Sí. Els grills, sí. És cera. Cera de soja, sí. Clar, però llavors això és mollos, no? Exacte, amb mollos i llavors i amb colorants, suposo, no? També especials per... I per com, fer cera, com, per fer com es pinta? No, amb colorants, amb colorants especials. Colorant. Sí, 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 tu has de desfer el que és la cera. Mm. Llavors, quan van arribant a diferents punts, llavors has d'incorporar el que són els colorants i llavors has d'esperar una altra temperatura per poder incorporar el que és la fragància. Perquè si la tires abans de que no estigui la temperatura adient, s'evapora. Home, jo he de fer un curs amb tu d'això. Home, seria molt guai fer un taller. Clar, jo l'he dit abans, Aurora, has de fer tallers perquè això és molt guai. I ara tu ja tens els coneixements i Ajuntaments de la comarca. Crideu a l'Aurora. Que nosaltres hi volem anar. Això. I fer espelmes personalitzades, no? Doncs ara que ve el baby, doncs una espelma de baby. Sí, també fem per batejos, per comunions. Clar. He fet batejos, he fet comunions... De fet, t'ho poden demanar per encàrrec, sí, és a dir, sí. T'hem vist a fires com a la de Calaf, sí. Que deia, sí, sí. Però la gent et pot contactar per Instagram. Sí, per exemple, vaig fer un bateig i llavors les vaig personalitzar, van ficar el que és el nom i tot això, i a mi, per exemple, ens agraden molt les manualitats. Llavors doncs, van fer un got així, van fer un globo tot de fil, i ho fer pels centres de taula. M'agrada molt cuqui. Que xulo, que xulo. Llavors està bé, no? Perquè és personalitzat com ho fem, llavors doncs, la gent em va dient, doncs, mira, m'agrada aquesta copa, però m'agrada això, per exemple, si és aquesta un bateig... Olor, no? Sí, sí, sí. Batejos, doncs, per exemple, també faig els sabonets, amb els noms dels nens... Faig... Aquests... No sé com s'anomena això. Penjadors, no? Ambientadors, sí. Ambientadors, no? Sí. Pels armaris. Sí. El més fort de tot això és que
cada espelma té un olor diferent i que s'adapta una mica al paisatge, no? O a, Sí. O als gustos, no? Gustos. Que són molt, sí, molt diferents tots. Has de tenir una de quantitat de material i això fas a casa, tot? Bueno, tinc un taller. Sí, que sí, clar, perquè és una... I al final dius... hi ha moltes coses, que si mollos... Clar, el material, la matèria prima, sí, no? Sí, sí, les la... Els escalfadors, suposo, els termòmetres... Sí, sí. Les eines balances, perquè tot va mil·limetrat, vull dir, tot és super just, concret, pes, percentatges... Això, aquest tipus d'espelmes són habituals aquí a Catalunya, a Espanya, o... Tu vas fixar-te de que se'n feien perquè on, has vist internet? On més es fa que... és a fora, la veritat. On jo he estat mirant i tot això ho fan més a fora, fora de... Fora d'aquí? Fora d'aquí, sí, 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 sí. A Europa? Sí. A Europa. No? Sí, sí, sí. Allà es té més en compte potser aquest tipus d'artesania? Sí, suposo que no sé, la gent té més visió, no? Perquè, per exemple, a vegades quan vaig a les fires i diu, ostres, és car, però és que és molt laboriós. Clar, són moltes hores de feina. Són moltes hores i allà la gent sí que valora més el que és l'artesania que aquí. Poder. Aquí la gent encara li costa molt de valorar el que és artesà. Mm. No? Sí, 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 sí. L'art en general... Sí, sí, sí. Fa olor, una olor. La xocolata negra, és que perquè no es poden traspassar les olors a la pantalla, oh, eh? És brutal. És que és, és real, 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 com si fos allò, xocolata al 90%. Un batut de xocolata amb nata, o sigui, tal qual, l'olor que fa, és espectacular. Quina espelma t'ha costat més de fer o quina se t'ha travessat? Quin paisatge no has pogut acabar de fer? O quina escena, no? Perquè, bueno, ara, aquest... clar, a mi, per exemple, el que m'agrada molt, vaig, doncs, depenent de l'època de l'any que estem, m'agrada molt treballar, doncs, això, no? Que ara ve la primavera, doncs, estic jo, estem aquí barrenant, doncs fer més cara a la primavera, doncs, floral. Floral, tant com a les paradetes també m'agrada molt, que és la... La temàtica. Sí, la decoració i tot això, doncs vaig sempre modificar la parada, no? Perquè, doncs, és que és la Fira de la Castanya, doncs, la decorem de la tardor, i que és de Nadal, doncs la decorem més de la de Nadal, i llavors, per exemple, per Nadal vam fer espelmetes de Nadal. Oh! Home, sí, clar. Sí, sí. Llavors, doncs, llavors intento una miqueta això, no? Que ara la temporada doncs, vaig fent una miqueta adient el temps. Que ve més cap a l'estiu, doncs, llavors faig de mojito, de pina colada... Sí, clar, més així, no? Intento doncs, anar buscant i també doncs, anar fent coses noves, perquè clar, també... Tens alguna preferida? Algun olor? Alguna... Sí, la de galeta. La de galeta? Aquesta, la de galeta. Aquesta. Sí. Jo sí. La de la galeta és la meva prefe. Ui, ostres, fa un olor. Uf, a tofe. A tofe, a... com a llet, cremada, a, bueno, a dulce de sembla leche. Sembla que estiguem fent un tas de vins. Oh, és que és... Aquesta me la quedaré jo, ja l'he dit a l'Aurora. Ara li compraré aquesta. A mi em recorda com a quan vas a l'estranger i fas un cafè i et posen la galeta aquella, de sí, més a més. Sí, la de Speculoos. Sí. La galeta sí. d'Speculoos? Es diu així. No es diu així. Quin és el futur d'aquest projecte? Vols que creixi més, Aurora? No, fa poquet que ho has tirat endavant. Bueno, així que he començat a firetes farà un anyet i pico. És poc. Que fa temps que ho fem, sí. Sí, sí, fa temps, però bueno, ho fem més així. Vam començar com a teràpia i després pues, la gent li va agradar, llavors em van sol·licitant per fires i és de moment és el que anem fent. Tampoc no hi ha... Sí, però això ho veig a, jo què sé, a un Natura, a un sí. cosa de casa, d'aquestes botigues avui, de... Avui la Gisela està fent una de propaganda sí, gratuïta. Sí, eh? Quina meravella! El Corte Inglés, digue'm. El Corte... Pues sí, sí, les veig aquestes grans superfícies o no I tan grans. I triomfarien. I tant que sí, clar que sí. És que jo dono idees, saps? Sí. Dono idees perquè la gent truqui a l'Aurora, perquè això està molt això bé, és molt guai. Això ha de tenir un futur... O sigui, hem de potenciar aquest futur d'aquest bueno, talent. Bueno, els que ella vulgui, no. Perquè al final la producció tenen dues mans. Sí. Són quatre mans, sí. No és una gran superproducció. Bueno, aquí la família ajuda, no? Clar que sí. Clar, sí, sí. Pot quedar molt a nivell local, no? Que doncs, això que dèiem que vas anar a la Fira de la Carbassa de Calaf, però també has traspassat a fronteres de comarca, perquè vas anar sí. a Torredembarra, també. A Torredembarra... Bueno, vaig a firetes petitetes, perquè...
com la producció és com més artesanal, més cookie, i però aquest, la veritat, és de novembre fins a mitjans de desembre no hem parat, eh? Serral, Les Piles, i hem anat fent així, no? Poblets, Montbui, què més? Què és el que més li sorprèn a la gent quan veu la teva parada? Perquè és una cosa diferent. Realment hi ha gent que ho valora molt i m'agrada, o per exemple, si... Per exemple, a Calaf he anat més, no? Perquè jo abans vivia a Calaf i llavors, clar, també et coneix la gent. I per exemple, a mi el que m'agrada és, quan els sabonets i tot això que ven, és que ve i em diu, em va molt bé, m'agrada. I això és el que gratifica, no? Que la gent li agrada, que està contenta, que li va bé. Vull dir, i això és el que a mi més m'agrada. Bueno, i el contacte amb la gent, a mi m'encanta. Estar amb la gent, contactar amb la gent, encara pugui. I et podem trobar per Instagram, no? Si volem comprar espelmes d'aquestes personalitzades, reunim a Natura. Sí. I et contactem per missatge i tu contestes. Per missatge, telèfon, sí. El bo és això, que com el que tu vulguis, t'ho faig. Doncs mira que bé. Ara et fem una llista. Sí, ara fem la llista de Reis Mag, no, perquè ja hem passat, però vaja. Aurora, moltes gràcies, que vagi molt bé, i busquem una data, sisplau, perquè ens faguis un taller. Estaria perfecte. I ara tu, que segurament tindràs moltes nits desperta d'aquí uns dies, quan arribi... I necessitaré relaxar-me bastant. Entreteniment.